Jesús ha mort entre sofriments a trossos en una creu. Ha fracassat als ulls del món. T'ho imagines? Fa tot just uns dies, una multitud clamava en entrar a Jerusalem a cavall d'un burret. Ara és sepultat i només l'acompanyen la seva mare, l'apòstol Joan i algunes dones. On són els altres apòstols i deixebles? Amagats. Temien per les seves vides. Alguns, com els deixebles d'Emaús, se'n tornen decebuts al seu poblet. Tot s'havia acabat per a ells. L'increïble va passar a trenc d'alba el tercer dia. El cos de Jesús havia desaparegut. Unes dones piadoses anaven a embalsamar-lo i troben buida la tomba. Havia estat robat? No. Els apòstols van ser els primers sorpresos en assabentar-se de la notícia per mitjà de les dones. Pere i Joan corren a comprovar-ho. Veuen les teles que havien cobert el seu cos, però d'ell ni rastre. No ho dubten. El Senyor ha ressuscitat, tal com havia promès. Ressuscitar? Qui ho creuria? El qui el veiés. Durant els 40 dies següents a la seva resurrecció, s'apareix diverses vegades als seus deixebles, a Jerusalem i a Galilea. El veuen, el toquen, menja amb ells. Corre la notícia. Alguns no se'n fien. L'apòstol Tomàs necessita ficar els dits a les seves nafres per a creure. Ara ja no dubten. Mai no s'havia sentit que un mort es donés la vida a si mateix. Només Jesús podia fer-ho, perquè és omnipotent, perquè és Déu. Veus per què la resurrecció és la prova definitiva de la divinitat de Jesucrist? L'han vist al llarg de 40 dies. Ja creuen en ell. Ja són testimonis. Ara presenciaran un altre gran esdeveniment, l'ascensió. Jesús s'acomiada dels seus deixebles i s'eleva al cel. Se'n va, però no ens abandona. Ens envia l'Esperit Sant, la tercera persona de la Trinitat. Habita la nostra ànima per la gràcia per ajudar-nos a viure com a cristians, imitant el Crist. La resurrecció de Jesús és també anunci de la nostra pròpia resurrecció. Serà el final del món, quan Jesús torni gloriós a la terra per judicar els vius i els morts. Miquel Àngel va pintar el judici final. En aquest costat hi ha els qui van estimar Déu, es penediren dels seus pecats i es van salvar. Gaudiran per sempre, en cos i ànima, de la felicitat del cel. I aquí veiem els condemnats per les seves males obres. Què ens passarà immediatament després de morir? Serem jutjats per Déu. És el judici particular. L'ànima ja rep el premi o el càstig segons les seves obres. T'imagines una felicitat que mai no s'acaba, lliure de tota pena? Com serà?